Bueno, pues molt maca, no? La veritat que hem disfrutat molt des del primer dia que vam arribar a Nyon. Llàstima de la derrota d'ahir, però bueno, sabíem que era un partit difícil, un rival en teoria superior físicament, però bueno, vam competir molt bé i ja et dic, tenim que marxar tots amb el cap ben alt i bueno, ara descansar un dia i a pensar en l'Europa League. Jo crec que és meravellosa, no? Tot futbolista vol jugar el que és una competició europea com la Champions i ha sigut una experiència il·lusionant, magnífica i bueno, la tornada ha sigut dura perquè viatge llarg, la derrota, però bueno, jo crec que l'equip va fer una bona feina i la part contenta també la tenim. Primer gol en la samarreta de l'Inter d'Escaldes i a més a la Champions League. Què et sembla? Què millor que estrenar-se en aquesta competició, no? Jo crec que l'he guardat per aquesta ocasió i molt content. Però bueno, el gol és una anècdota a part. Jo crec que el millor que li podia passar al club era guanyar la Lliga, presentar-nos a Champions i bueno, això és el que ha passat. Què t'ha portat de regal? Bueno, mira, pues per tindre de recórrer la pilota del partit, ¿no? En la cual va hecho el gol el primero del Inter y a la Champions. La verdad que es una experiencia bonita, lo que pasa que, claro, a pesar de que es un equipo extranjero, yo creo que lo más importante es que hemos competido y que podemos dejar el club que hemos hecho un buen partido. Tenim que descansar tots uns dies, marxar de vacances, desconnectar una miqueta, que es vindrà bé, i després pues, a preparar el partit, no? Esperarem a veure qui és el rival y cuando sapiguem pues, bueno, pues a preparar el duel a tope. Tú eres ya el hombre de los récords, ahora ya tienes 70 partidos con el Inter, ¿qué te parece? La verdad que es una satisfacción bastante enorme, ¿no? Espero seguir cumpliendo partidos y sobre todo que sigamos acumulando experiencias, sobre todo europeas. Y ahora bueno, una semana de descans, de recuperar forces y bueno, preparar lo que és les competicions de Nations amb la selecció i després tornar amb el club el que serà l'Europa League.